Quan Catalunya pateix, Catalunya no es pateix. I avui som aquí per dir que patim i que lluitarem i que avançarem. I em sembla que ningú diu millor que Salvador Espriu quan diu: tenim la raó contra bords i lladres, el meu poble i jo. Ens alcem tots dos en encesa espera, el meu poble i jo. I sense més preàmbuls, donarem la paraula a la Marta Serra, que és la presidenta del casal, primer per agrair-li la sala i per agrair-li la feina de cada any d'organització dels autobusos per les manifestacions i tantes altres coses. Bona nit a tothom i bona tarda. Com deia Francesc, les gràcies a vosaltres per ser presents aquí. Quan en Francesc me vaig demanar d'intervenir en aquest petit moment, vaig pensar què podíem dir com a casal sobre el que està passant actualment al sud, a Catalunya Sud. Nosaltres fem part d'una xarxa de casals, una xarxa de casals dels Països Catalans. I moltes vegades, quan hem comentat amb companys d'altres casals la feina que fèiem, hem coincidit amb una cosa que diu en Feliu Ventura, que és que aquests casals han sigut durant molt de temps al Ministeri de la Cultura, que no hem tingut per altres bandes. Durant molt de temps aquests casals, el casal entre altres, han sigut un punt de trobada, abans que hi haguessin processos i que es parlés d'independència en molts llocs, un punt de trobada de la gent que feia escalfar l'olla perquè anessin passant coses. I penso que en aquest sentit el casal, com molts altres espais d'arreu dels Països Catalans, han sigut importants perquè acabés passant el que està passant ara. També com un espai de trobada entre la gent que votarà sí, però entre gent que tampoc no s'han plantejat mai votar i que ara s'ho plantegen, i aquí al casal entre molta gent d'aquest tipus, gent que no parla català, però gent que quan entra i veu el que se passa pregunta, i és un espai per intercanviar que em sembla molt important, perquè una de les característiques d'aquest procés és la capacitat que hem tingut per permetre a la gent de passar d'un costat a l'altre, de ser en contra d'una cosa com la independència, de ser favorables. I crec que els espais de trobada físics han contribuït molt en aquesta capacitat. I ara, els casals, els espais que no són les institucions, són potser també uns espais on es podrà votar. Quan les institucions fallen, quan estan segrestades, queden aquests casals que són un espai que sempre serà obert al que demana la majoria de la població. Així que benvinguts a casa vostra i endavant.